Benvolguts passatgers, molt benvinguts a bord. El comandant i tots nosaltres estem encantats d'acompanyar-vos fins a la vostra destinació a través d'aquest vol d'Iberia. Us informem que durant el vol podreu utilitzar els vostres dispositius electrònics sempre que els mantingueu en mode avió o que els sistemes d'emissió i recepció de dades, com ara Wi-Fi o Bluetooth, estiguin desactivats. Durant el rodatge i l'enlairament, tots els dispositius... ...quatre puertas de salida, dos a cada lado del avión. Además, hay dos salidas de emergencia sobre cada ala. Cada una de ellas está señalizada con la palabra salida. On this aircraft, there are four exit doors, two on each side of the plane. There are also four emergency exits over the wings. The location of each door is marked by an exit sign. A menos que fuera necesario su uso. Life jackets are located in a compartment under your seats, but they must not be removed unless necessary. Para extraerlo, tire de la cinta roja que sobresale hacia adelante, debajo del asiento. To remove it, put on the red strip sticking out at the front, from under your seat. Cada chaleco va alojado en una bolsa. Para abrir la bolsa, deberá romperla tirando fuertemente según se indica en la misma. Entrada en pista para despegue.